Ni ampliació ni actualització. El polígon Belianes recull crítiques per part de l'AFECAM per la congelació de l'ampliació de 5 hectàrees plantejada ara fa uns mesos i per la manca d'actualització a la normativa de les naus. L'espai compta amb un centenar de naus que cal que s'adaptin a la nova regulació d'activitat, unes normes relacionades amb la prevenció d'incendis o la ventilació. En el seu moment es va plantejar que cada empresari s'encarregués de fer les obres pertinents a la seva nau per posar-se al dia i que el consistori en faria el seguiment i sancionaria aquells que no complissin amb el seu deure. Segons l'AFECAM, l'Ajuntament s'ha oblidat d'aquest equipament i de la seva evolució. No sé quin seguiment fan. Jo no els veig que facin cap seguiment, perquè veig que ningú fa res. No sé quin seguiment deuen fer. Es va dir en un principi, també l'alcaldessa es va ficar molt aquí, en què ella personalment, si feia falta, portaria cas per cas el polígon, perquè era un problema gros que ella ho havia solventat. D'altra banda, insisteix que les sancions no són la solució perquè els empresaris es posin les piles amb els treballs d'adaptació, però apunta que un seguiment real per part del consistori és clau perquè el Belianes no perdi potencial. Jo no sóc partidari que denunciïn, però sí els he dit moltes vegades, de que a la gent se'ls ha d'avisar si convé una persona, perquè hi ha gent que sé que van justos, doncs que ho demostrin, no de paraula. I si a una persona li dones 4 mesos, la persona aquesta que tingui aquesta debilitat econòmica, doncs li dones 3 mesos més, però s'ha acabat, eh? Pel que fa a l'ampliació promesa del polígon, ja s'ha quedat en un calaix i des de l'AFECAM descarten que es torni a obrir en el que queda de mandat. Està ben dirigit, no està ben, no s'ha ajudat, no s'ha posat ganes per poder... Clar, cadascú, jo per exemple, puc tindre la nau molt bé, però clar, jo puc fer a casa meva el que vulgui. A fora no, evidentment, i així els altres, no? Això és una cosa que des de l'administració és el que ha d'obligar a que tothom es faci, que portin el polígon a tenir tot legalitzat. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament de Cambrils no ha proporcionat les dades demanades sobre el polígon i el regidor d'Urbanisme, Joan Maria Artigau, s'ha negat a respondre a les preguntes d'aquest mitjà de comunicació.